T'ho diré sense embuts. Et deixo. He pensat tants cops aquesta carta i he rumiat tant la manera com t'ho diria. Miraré que em comprengui, procuraré no ferir-lo, seré ferma i delicada alhora, etc, etc. Que a la fi m'he decidit a tirar pel dret. Així que ja ho veus. Et deixo. Tot ho deixo. La casa, la feina i tu. I més, clar, encara. Et deixo per una altra. Sí, sí, exactament això que estàs pensant. Com una bandarra, com una podria filla de sa mare, com una porca amb qui en mala hora et vas casar, ara fa 13 anys. Soc tot això i moltes coses més. Una irresponsable, una immadura, una boja que hauria d'anar a parar al psiquiàtric o a la presó. Tot el que vulguis, nen. A les espàties, on vagis a vessar les llàgrimes, d'home abandonat i trobaràs tota la comprensió del món. El que no em perdonaran i fer truc no t'ho perdonaran a tu és que deixi la feina. D'això sí que se'n faran creus. Els amics que et quedin i que t'aconsolin dient que aquestes causes passen cada dia, però que deixi l'arquitectura amb el prestigi, les peles i la responsabilitat. A partir d'ara, prepara't. Aquesta és la paraula que hauràs de suportar més vegades. I creu-me que ho sento. Això no és normal, no és lògic, i et miraran de cua d'ull per si s'encomana. Via anal, vull dir...